de sorral cobert per còdols fora muralles al segle VIII, a passeig emprat per la burgesia catalana al segle XIX, fins a espai de disbauxa de la faràndula durant els 60. La Rambla ha mantingut al llarg dels anys el seu caràcter emblemàtic, configurant-se com a punt de confluència i de passeig de Barcelona. La Rambla, avui, s'ha convertit en una icona tant de la ciutat com del país. Una avinguda singular, identitària i de referència mundial que potser ha arribat al seu clímax sense haver tingut temps d'adaptar-se. Un anàlisi exhaustiu de tot allò que configura la Rambla ha permès detectar aquells factors que contribueixen a rebaixar la qualitat de l'espai urbà del passeig. Són aquests. Cada dia es realitzen més de 300.000 desplaçaments, majoritàriament a peu i pel passeig central, que dificulten la mobilitat dels vianants i fan que la seva comoditat estigui molt per sota de la que seria desitjable. La disposició i l'accés d'ocupació de l'espai de passeig amb elements com mobiliari urbà, terrasses, armaris, parades i d'altres elements contribueixen negativament al grau de confort dels vianants. En el cas del subsòl, també trobem un grau d'ocupació elevat i condicionat per grans infraestructures rígides com el metro o el clavegueram. La pèrdua de relació entre les dues façanes, causada per tots aquests factors, impedeix una visió simultània d'ambdós costats de la Rambla, desvinculant així els dos barris adjacents. Per últim, ens trobem amb greus mancances funcionals i d'accessibilitat en diferents seccions al llarg de la Rambla, com les diverses amplades de vorera o la dificultat de fer creuaments entre el Gòtic i el Raval de forma natural i senzilla. El futur de la Rambla passa per preveure totes les eines necessàries per poder afrontar la gestió d'aquest espai emblemàtic, per provocar un canvi i reforçar la Rambla com a eix de referència pels barcelonins segons els següents criteris. Reordenar els elements urbans per tal de millorar l'ocupació en superfície, esponjar l'espai destinat al vianant, reduir el número de concessions i suports telefònics i definir a partir d'uns criteris específics espais necessàriament lliures d'elements i terrasses que millorin la mobilitat dels vianants i els creuaments. Reduir el trànsit rodat a partir de la creació d'una franja de circulació restringida i d'una àmplia franja de vianants que, puntualment, es comparteix amb els vehicles de servei i la càrrega i descàrrega. Ordenar les infraestructures existents tant a nivell de subsòl com en superfície, reduint i homogeneïtzant el número d'armaris i reduint l'enllumenat sense perdre qualitat lumínica. Millorar la urbanització del passeig creant noves zones d'estada i facilitant la connexió entre els laterals i el centre, potenciant a la vegada la relació entre el Raval i el Gòtic. Aquests criteris s'hauran de concretar en el futur projecte d'urbanització que, tall d'exemple, pot encaixar-se en alguna d'aquestes alternatives. La primera opció contempla l'ampliació de les voreres mantenint un únic carril per cada sentit, segregat de l'espai de vianants. En la segona proposta, els laterals queden deprimits respecte al tram central, configurant unes plataformes úniques compartides entre vehicles de servei i vianants. La darrera opció proposa una Rambla tota al mateix nivell, millorant la relació general entre lateral i centre de la Rambla. En definitiva, es proposen diferents graus d'intervenció amb un denominador comú: potenciar la Rambla com a espai cívic en majúscules i com a espai de trobada, on puguin conviure els usos actuals però amb la proporció adequada, retornant així tota la prioritat al vianant, al veí, al ciutadà. You